esbotzaria cucs i altres semblants, que corren per fluorescents de neó, carrers idèntics, postmoderns, iguals, que treuen el cap gros quan balla el déu i s'afermen a títols i etiquetes, vestits de tall precís, quan ja no cal. Tot a pesar que es fan dir rèptils d'aigua. Esbotzaria cucs i altres semblants, però l'aigua corre tant que ja és corrent.